Debat, propostes. Jo bàsicament crec que el 2012, quan la CUP va decidir presentar-se, va tenir en compte si era capaç d'entrar al Parlament, però no va analitzar com transformaria la pròpia CUP i la pròpia militància el fet d'estar al Parlament i quines dinàmiques ja eren. Vull referir que crec que els humans tenim una tendència a la llei del mínim esforç i en aquest sentit el que la CUP ha estat al Parlament crec que per bona part de la militància no ha sigut positiu, en coses com, per exemple, que aquest cap delegat com a moviment que l'atenció política estigui en l'oratori dels diputats, que el conflicte es vegi al Parlament i no en els carrers. En aquest sentit, crec que és negatiu que tinguem els diputats siguin grans oradors, perquè això fa que a través dels mitjans aquesta bona oratòria encara es vegi més prestigiada i crec que en bona part ens afecta i fins al punt que acaba substituint la nostra pròpia reflexió, acabem més aviat repetint missatges d'alguns diputats moltes vegades que no pas creure'ns en les pròpies reflexions. Crec que, bueno, desprenir una mica de totes les intervencions, crec que una de les feines que hauria de fer la CUP ara és una mica de fer d'estrampador de la voluntat dels components populars de fer servir les institucions per canviar alguna cosa. Crec que hem de ser bastant clars en que és més un abocador de temps i energia que no pas una solució efectiva i duradora dels seus problemes. No sé com ho podrem fer i que no és útil estar al Parlament si estem al Parlament, però crec que és un missatge que s'ha de començar a dir. Crec que ara estem en un bon moment perquè a partir del 2016 podem dir que és la mort de la il·lusió en la potencial turista que tenen les institucions. Ja hem vist on pot arribar Podemos a nivell estatal. L'ambient convallada, tots som catalans i anem tots junts cap a la independència, es va trencar amb les negociacions pel nou març. Jo crec que tota aquella bilis que va sortir va ser positiva perquè vam veure com realment pensa la gent en poder i la gent que escolta a la gent en poder. I crec que al final la nostra primera i única línia de defensa en aquest combat contra, en aquest camp contrari, som nosaltres mateixos, és a dir, el militar individual amb la seva capacitat d'autoreflexió i d'exigència. Això crec que és el que hauríem de cultivar, perquè, per exemple, ens va servir per fotre por al mas. És a dir, uns centres de persones, tots els mitjans de comunicació en contra, mans a l'orella, van votar en contra del seu. Bon dia. Primer agrair endavant haver fet aquestes jornades. També ha sigut una molt bona pensada i també felicitar-vos, no?, perquè són molt positives i us anem doncs, a fer-ne més en el futur. Primer, bueno, jo volia comentar, no, respecte al que comentava Sana, el tema de com expliquem, no, quines competències té la institució envers de com explicar-ho respecte a quines decisions són per manca de voluntat política. No? O sigui, que crec que, diguéssim, que com ho expliquem, perquè molta militància doncs, realment no sabem en quin punt és una cosa i és l'altra. Llavors, sí que seria interessant de fer molt hincapié, diguéssim, en això, no? Per exemple, el que comentava, no?, el company de Manresa, no?, de respecte a quan persones no poden accedir, diguéssim, al tema d'habitatges perquè està explosa, no?, per causa de la normativa, no?, quan explicaves que algú viu al carrer o així, no? Llavors, per exemple, això és per manca de voluntat política o és que la normativa de no sé on impideix que aquestes persones puguin entrar, no? Llavors, aquest seria un exemple que jo mateix tinc clar si és una qüestió o és l'altra, no? O, per exemple, el fet
de la ciutat de Barcelona, no? Que s'ha sabut un tribunal estranyíssim que no coneixia, que diu Tribunal Català de Contractes de Serveis Públics, ha tombat això de l'enumerat públic, no? de empreses que incomplien el tema de la pobresa energètica, que no podessin accedir, i aquest tribunal doncs ho ha tombat. No? Envers això, per exemple, a nivell així més, per exemple, estatal, doncs existeix un observatori d'igualtat, que és del Ministeri del Ministeri que porta la Comissió d'Igualtat, etc., que és un observatori que no té cap competència, o sigui, que només pot fer recomanacions. Per exemple, quan es donen casos de llocs de feina per a empreses privades que són masclistes, que diuen un carretero que només volem homes, no? Llavors denuncien, diguéssim, dins d'aquesta institució doncs aquest contracte masclista, i llavors aquest observatori només pot fer recomanacions, si no té, envers del tribunal que explicava abans, no? Que només és un observatori que només pot fer recomanacions de dir, bueno, doncs el proper cop doncs que sigui igualitari, que puguin accedir homes i dones a aquest lloc de feina, no? Doncs una mica, doncs, això com a exemple. Bé, jo ara per contradir el company que ha parlat abans, però em sembla que tenim moltes mancances com a moviment polític i tenim moltes mancances a l'hora d'intervenir, però penso que a vegades fem com una bola de palla i donem la culpa a la projecció pública. Jo, per exemple, penso que el fet que les diputades i les representants públiques de la CUP i del moviment independentista tinguin un espai als mitjans de comunicació i puguin argumentar correctament és una de les coses que hem fet bé. I en canvi penso que una de les mancances que tenim és a nivell de programa polític, perquè més enllà a vegades de les grans proclames d'independència, socialisme i feminisme, ens costa concretar què és un programa de la unitat popular. En aquest sentit he trobat molt interessant el que deia la Maria respecte a Barcelona, que hi ha, més enllà del fetichisme que teníem amb les lluites populars, cal saber analitzar quines lluites estan en la línia del programa aquest d'unitat popular. Cosa que és extremadament difícil perquè tampoc el tenim massa concretat, que és. I volia preguntar a la Maria si podia desenvolupar una mica quines són les lluites que us heu trobat des de la institució a Barcelona que tenen un component més corporativista o que no entren en una dinàmica de transformació social en la línia de construcció de la unitat popular i del socialisme. Pues yo no soy de la CUP, tengo de las organizaciones, de Podemos, aunque no me pongo la camiseta, ya lo tengo. También estoy en Vía Seca en Común, que es una agrupación de lectores local, en Vía Seca, no es el nombre. Y también participo en la creación de los colectivos. Daros las gracias por la invitación, la bienvenida, porque me encanta, siempre me lo paso muy bien. Además, he hecho ya tiempo de ya hemos colaborado otras veces con gente local, con los amigos de la CUP, de hecho, con la CUP, con la CUP. Y yo quería hacer unas preguntas, pero me gustaría que no se viese como un ataque, porque no es mi intención, en realidad, que me interesa hacerlas para conocer más cómo pensáis vosotros y para cosas que realmente tampoco me gustan en mi propia organización. Para terminar de nombrar lo que veo que no me gusta. Entonces, las preguntas que me gustaría hacer son tres, que si no queréis, si puede tener atenciones, no las contestéis. Barcelona, aparte de por los sociales, no tanto como lo que hay aquí, pero eso lo sé. La segunda es si hay alguna posibilidad del tema de las entidades que hay con las que vosotros trabajáis,
cuando hay alguna cuestión que les pueda afectar a esas y que no les preguntan, preguntarle a vosotros mismos y presentarlas directamente y que se lo hagan, se lo enseñéis directamente, y que esta entidad dice es sobre esto, es, y está sobre esto, y así, de alguna posibilidad. Y la tercera, la que puede generar más conflicto, que igual mejor me la contestéis, ¿qué diferencia hay entre los presupuestos de la Generalitat y los presupuestos de Barcelona en Común, de Barcelona? ¿Para qué nos hablan de las dos? Esta es chunga. Hola, hola. Si no la queréis responder, porque son temas estratégicos a veces, igual no se pueden responder. Pero yo lo entiendo. Andaba frente y perdido. Més que preguntes, també és aportar coses. Una de les coses que tampoc s'han dit és que quan vam portar el Verdi ens vam ficar a treballar en un terreny de joc que no és el nostre i que en cap cas ens representa, i penso que és important dir que no sé si és la manca de formació política que tenim totes o altres aspectes ens hauríem portat per una cosa que jo qualificaria d'albonisme, no? Que és el saber dir no a tot un seguit de coses que ens van venir i que ens van arribant, i per exemple les ILPs que s'han apuntat aquí segurament són unes, pressupostos municipals de diversos llocs són altres, on clar, si inclou una cosa com per exemple contempla la feminització de la pobresa i tu estàs dient que no, llavors clar, això ens posa moltes vegades sobre l'espai i la paret. Tot això ho dic perquè jo crec que hi ha com una remor compartida, com una crítica compartida cap a tota aquesta part de la institució que òbviament no em representa i que a més durant molts anys hem estat combatent i encara ho estem fent ara, i la pregunta o la cosa que llanço a l'aire és quan i com comencem a fer efectiu aquest trencament amb això, no? A impugnar la institució, que ho hem dit un munt de vegades, no? Anem allà a impugnar la institució i després anem allà i veiem que allò és tan desastrós que no ens toca altre que fer-ho bé, i fer-ho bé és millor que fer-ho millor que elles, i al final ens ho donem compte i anem legitimant aquesta institució que hem anat allà a impugnar, i a més fer-ho bé es porta vots. Aquest creixement de vots no va en consonància amb el creixement, com s'ha dit abans, del moviment popular, i això ens deixa en unes situacions a vegades de feblesa, de tenir la capacitat de tenir ajuntaments quan els moviments populars, anticapitalistes, etc., de l'esquerra independentista, anarquistes, són els mateixos que eren abans de tenir tanta representació, i d'alguna forma ens deixa allà indefenses. Llavors jo crec que una part del debat que avui s'ha de resoldre és com, quina estratègia es marca, quin camí es marca per precisament dir prou allò, i això sí que passa per una nova institucionalitat, un programa polític de la unitat popular que sigui útil per a les classes populars, etc. Però en algun moment, part d'aquest bonisme, que en el cas de la batalla contra el nomenament d'Artur Mas ja vam poder plantar cara, però després cada cop, perquè a més aquesta batalla es desgasta, com més l'allarguem en el temps, més van fent com mostres companyes i companys que segueixen sent les nostres companyes i companyes, però que estan desgastades per aquesta lluita. Llavors, penso que d'aquí hem de sortir amb una mena de traçar aquesta estratègia per dir prou aquest comunisme que s'ha fet en alguns comptes ens deixem portar. Hola, gràcies per totes les intervencions, i faig una intervenció que jo crec que relaciona amb vostè. Sí, en sèrio, cal? Em veieu, no? Gràcies. Que relaciona també amb el tema de la taula anterior. Portem un lloc que molt de temps en el debat, de si les apostes, invertir tot el temps que invertim en l'àmbit institucional, des de la CUP, ens està restant força en la resta d'espais organitzats o no, i que anem fent les nostres apostes en moviments populars i invertim la millor de les nostres persones o les millors de les nostres militants, no les millors, però les molt bones en les apostes de la CUP. Llavors, totes aquestes reflexions les hem fet molts cops,
Però ara mateix, i és un pensament que em deia molt nou i no el tinc massa ben pensat, vull dir que perdoneu si no s'entén bé, però sí que ara mateix estava pensant que totes les intervencions que s'han estat fent són sobre el municipalisme i institucional, són en espais on, diguem-ne que l'estratègia política de la CUP, l'acció política de la CUP i les apostes que fan, a part de que tinguin més o menys èxits, estan bastant alineats en el que serien les nostres apostes com a militants de l'endavant, de la COS, de RAN, o altres militants que estem clavats en lluites que creiem que més o menys anirien en la línia de la construcció contra el poder popular. Llavors, d'alguna manera, en aquests municipis o en aquests espais en què directament CUP té dos ànimes i té dues estratègies polítiques diferents i té dues apostes diferents per a desenvolupar la seva acció política, en aquests espais en què aquesta afinitat no hi és, en què la CUP té unes altres dinàmiques de treball, en què els interlocutors amb els que treballen són uns altres i en els quals directament doncs, les nostres organitzacions no podem treballar conjuntament perquè no s'entenen, no s'entenen personalment, no s'entenen políticament, no s'entenen estratègicament. Jo crec que no cal que ho abordem ara, però jo sí que crec que és un tema de reflexionar, perquè tal com hem anat bastint tota l'acció política, jo no sé, a nosaltres, per exemple, ens passa que ens costa molt, tot i que treballem a carrer, ens costa molt que les nostres lluites donin èxits reals, perquè no tenim a ningú que vagi a defensar realment que les apostes que hi hagi. No m'explico? Deixi una mica més breu que les anteriors. Gràcies. A veure, jo crec que la pregunta és el que fem. I estem tot el rato donant voltes i nosaltres tenim una proposta, tenim una ideologia que després quan arribem a les institucions no estem treballant com a tal. És a dir, no podem anar a les institucions, crec, sincerament, a gestionar grunes. Vull dir, no podem gestionar i fer-li més fàcil a tota la vessant socialdemòcrata amb polítiques que nosaltres hi fem. Per mi, realment, així és molt ràpid i senzill. Ens posem un tauler d'escacs, juguem els escacs, però volem jugar amb les regles de les dames. Per tant, nosaltres volem enterrar el capitalisme jugant amb les regles del capitalisme. A les institucions entenc que hem d'anar a cridar, a carregar-nos i a treure totes les contradiccions de la institució en el moment en què gestionem sense necessitat el que al final no estem fent més que anècdotes i perdem. Quan hi anem amb vots, no és perquè ho estigui fent bé, perquè estem entrant més en el discurs hegemònic. I quan fem el discurs més hegemònic, millor veiem alguna cosa, fem malament quan tu parles en un lloc i que us ve a tothom. Perquè estàs fent un discurs del sistema. Vale, com que el següent debat és justament sobre la construcció d'una esquerra del segle, no, del segle XX, del segle XXI, dels Països Catalans, ara i avui. Jo crec que us podríeu concentrar en respondre les preguntes que facin referència doncs al tema concret de la xerrada que heu fet, o les que només pugueu respondre vosaltres, per exemple, les que fan referència a l'Ajuntament de Barcelona. No? I deixem la resta de preguntes i de reflexions per la següent xerrada, si us sembla bé. Hem volgut anar com ràpid justament per deixar temps al debat i això ens fa pensar que evidentment segurament hi ha temes que no ens hem situat molt correctament com a mínim jo. Jo el que volia aconseguir amb la intervenció inicial era distingir entre, és a dir, la institució té normes i té actors. I hi ha combats que el tenim contra les normes i combats que els tenim contra els actors, tot i que és veritat que els actors poden ser responsables de canviar les normes, però no totes. Perquè nosaltres podem ser l'actor principal i únic en una administració com la municipal i no tenir capacitat de canviar totes les normes que afecten a la vida municipal. I jo deia, els partits polítics són corretja de transmissió de la participació del fora cap a dins, així es va definir l'institucional en les seves normes que el regeixen. Però la participació no és necessàriament poder,
I això ens porta a l'altre element de reflexió. El fet que les teves demandes tinguin corretja de transmissió cap al dintre no vol dir necessàriament que això sigui una lògica d'empoderament. Són coses diferents. Jo crec que això és una mica com el terreny abstracte sobre el que reflexionar, però que és important distingir-ho perquè si no a vegades barregem coses. Anem a impugnar les institucions, anem a impugnar els actors que les han estat gestionant fins al moment, anem a impugnar actors i normatives sense cap, no? sense cap normativa ens sentim còmodes o a vegades sabem que determinades normatives sí que ens han representat les nostres demandes. Vull dir que, jo crec que és una mica més complexa. El company deia, vosaltres feu una activitat de demanar, no, a les entitats, als moviments, posicionament concret sobre aquests temes que s'estan treballant a la institució, o sigui, és una pràctica habitual. El que passa que això també porta a reflexionar si vosaltres hem de voler que els moviments populars tinguin part de la seva activitat permanentment centrada en resoldre'ns les nostres necessitats, els nostres argumentaris i els nostres posicionaments. Aquí hi ha una tensió també. És positiu que tu puguis dir que el que dius, ho dius, perquè és el que et demana que diguis el moviment LGTBI, i l'altre és que ets conscient que mentre tu estàs demanant al moviment que estigui pendent de la teva llei, del teu faristori, de la teva emoció, no està, per exemple, doncs, fent denúncia i combat de carrer. L'altre element de reflexió és si a les institucions hi anem a portar conflicte o hi anem a fer altres coses. No? Llavors és una reflexió que s'ha de fer com a moviment. Els llocs de treball, a tots els llocs de treball, com a militants, hi anem a portar conflicte o també ens convertim en gestors i en perons del sistema capitalista. Llavors, a mi em sembla bé que situem el conflicte en més llocs on el tenim, massa poc conflicte hi ha, però llavors la reflexió ha de ser més convertida a nivell de moviment. Jo crec que avui no veníem aquí a sortir una estratègia que ha de tenir, no? L'esquerra bandista de les institucions, crec que no es podria ventilar en 4 hores sinó a posar alguns elements de reflexió i a constatar segurament que endavant pot tenir absolutament un paper absolutament clau, no?, en aquest anàlisi del que s'està fent a les institucions i els moviments. I per acabar, en relació al company de Podemos, no pateixis tant per fer-nos les preguntes que ens han fet. Cap d'elles és incòmode, jo pensava que m'anaves a demanar un tema personal íntim. Res del que has demanat no ha estat explicat públicament, fins i tot el personal íntim, al igual també te'l podria respondre. La qüestió dels pressupostos l'hem explicat sobradament, jo apunto una part de la dia que complementi o que afegeixi el que consideri. Nosaltres tenim una fortíssima gelosia de la nostra autonomia local. L'autonomia local no és un mantra buit, jo crec que és bona part no, de la idiosincràsia del moviment de l'esquerra independentista a tots els nivells, i no s'entendria que cap posicionament de cap dels nostres companys en cap dels nostres ajuntaments fos moneda de canvi de cap cosa. No ho acceptaria, jo crec, ningú de nosaltres, i això solament explica bona part, s'ha d'explicar per bona part de la tradició llibertària, que potser a Podemos no teniu tant, i és una llàstima perquè és molt recomanable i no és un retret, és una observació, de veritat. I per tant, no té res a veure que tu donis opcions, pressupostos autonòmics o a qualsevol municipi i donis el nom a l'Ajuntament de Barcelona. I dic, no? D'altra banda, el paper que nosaltres estem jugant a l'Ajuntament de Barcelona està, d'alguna manera, decidit per la militància de CUP, que girem Barcelona, i el paper que té el grup parlamentari està decidit per la militància de la CUP, d'Acció Parlamentària. En tot cas, sí que podem dir, amb tots els límits que vulguem analitzar sobre l'assemblearisme, que una i altra decisió podem assegurar que les prenem entre totes, no tothom ho pot dir això. Començant per la pregunta que ha fet el Torrent, una mica quan diem el fet de no fer fetitxes de certs col·lectius o certes organitzacions que formen part del moviment popular i contrastar sempre amb el programa que nosaltres tenim, explicar també que la CUP Capgirem en Barcelona, per arribar al programa que té ara, va fer tot un procés que va durar més d'un any, quan es va fer la trobada popular municipalista, on hi van participar molts actors i on inicialment doncs, hi participaven persones que ara estan a Barcelona en Comú, també sigui dit, i era un espai doncs, conjunt en el que es van treballar doncs, diferents àmbits de turisme, de salut, d'habitatge. Per tant, podem dir que tenim un programa que, malgrat ara, després de 2 anys, veient doncs, totes les concrecions que requereix el fet d'estar en institució a l'hora d'elaborar una política pública, perquè tampoc som experts de polítiques públiques, sí que té mancances, però tot i així té unes línies molt clares, no? Pel que fa al tema serveis públics, pel que fa a feminismes, pel que fa a col·lectius amb vulnerabilitat, és a dir, té unes línies
que són molt clares i que per tant ens és molt fàcil contrastar si els col·lectius amb els que estem treballant realment s'adequen o no a aquestes línies. Sí que és veritat també que hem vist com col·lectius amb els quals abans ens haguéssim trobat i ens hi trobàvem al carrer, ara no ens hi trobem, no? Perquè tenim un govern doncs, que és Barcelona en Comú, que també s'erigeix com aquell representant de lluites, i això ens ha passat dins d'un cas molt evident, és la lluita dels manters de la ciutat de Barcelona, una lluita doncs, que estava articulada i que està molt articulada i que per nosaltres és un exemple d'empoderament de persones amb una altra vulnerabilitat i que els han vulnerabilitzat encara més, i eren lluites dins del col·lectiu de Mirades de Barcelona que abans ens trobàvem moltes persones que ara estan al govern de l'Ajuntament de Barcelona. I això ens entristeix, ens preocupa i ens genera molta ràbia i inclús fàstic en moltes ocasions, no? També. O gent que defensava també fermament que s'havia d'isoldre la unitat d'antiavalots de Barcelona perquè era una unitat racista, era una unitat classista, i que ara defensa i tanca files totes les actuacions que té el cos de la Guàrdia Urbana a la ciutat de Barcelona, i que abans ens trobàvem doncs, colze a colze lluitant també per les polítiques de la Guàrdia Urbana, i ara no, doncs, tenen aquesta actitud. Per tant, hi ha persones concretes, persones que venien de col·lectius, també en aquest sentit doncs, nosaltres amb la PA, quan hem volgut debatre sobre propostes d'habitatge que s'estan fent a l'Ajuntament de Barcelona, ens és molt difícil fer-ho, perquè des del mateix Ajuntament es diu que ja s'ha legitimat, que la PA ja ha donat l'okay a tot el que s'està proposant. Quan parlem en matèria de turisme, per exemple, doncs l'Associació per la Risc de Turisme Sostenible, hi ha molta gent que també prové d'iniciativa i que per tant compra, com no, el Teuat, que és un pla que s'ha fet ara per evitar el turisme, que bàsicament és que la ciutat continua creixent en matèria de turisme i d'allotjaments turístics, però de manera atomitzada tots els districtes, doncs aleshores aquesta associació que teòricament és reivindicativa per la ciutat de Barcelona en matèria de sostenibilitat del turisme es converteix en un peu més del govern, també amb les plataformes tot pujades. Nosaltres ens hem trobat la Mercedes Vidal, responsable de TMB i responsable del govern en matèria de transport, trucant a companyes nostres perquè no es moguessin en el carrer, no? I perquè no fessin reivindicacions en matèria de transport públic a la ciutat. Això és una realitat en la que ens hem trobat, és una realitat que és crua, és una realitat que ens alerta també del paper que nosaltres podem tenir en ajuntaments en el que tinguem l'alcaldia, no? I per tant, per això sempre estem molt amatents a allò que s'estan fent en altres llocs. Però sí que hi ha col·lectius, per exemple la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, doncs que hi ha gent concreta que precisament no són portaveus, malauradament, que són persones que estan molt vinculades al partit que està governant. I per tant, nosaltres ens qüestionem la nostra relació amb ells, en tant que els diguem l'esquena ni molt menys, però sí que discutim les polítiques, ja que creiem que tenim un programa diferent que fins ara ells també teòricament tenien. És a dir, que no era tan allunyat el que teníem en un inici, però el que veiem, no, a la realitat. I després, contestant també el fet de per què no vam anar conjuntament Barcelona en Comú i guanyem el Comex i la trobada popular municipalista, el cert és que es va estar treballant conjuntament durant molts mesos, però va haver-hi un moment en què es volia incloure Iniciativa per Catalunya a la candidatura de l'Ajuntament de Barcelona. I nosaltres una de les premisses que sí que havíem treballat com a trobada popular municipalista és que no volíem anar amb els que havien estat responsables de la situació de precarietat laboral, amb la situació de pobresa que ens trobem ara mateix a la ciutat de Barcelona, i per tant que volíem construir un projecte totalment nou, totalment independent, i que realment doncs, defensés els interessos de classe i que realment també tingués una perspectiva feminista que transversalitzés tot el programa. Això no va ser possible, van haver-hi doncs, unes persones que formaven part d'aquest espai de guanyant que van decidir apostar per anar a Iniciativa, un partit que no ha retut comptes de les diferents actuacions que ha desenvolupat a la ciutat de Barcelona, que també ha fomentat la precarització en base a les externalitzacions de moltíssims serveis a la nostra ciutat, i que públicament no ha dit que s'hagués equivocat en cap moment, i per tant nosaltres enteníem que com a
candidatura municipal que defensava uns interessos determinats, doncs no podíem anar de la mà d'aquestes persones. No ens semblava coherent i ens semblava legítim i per principis ideològics ho veiem totalment una contradicció. I pel que fa als pressupostos, doncs el que apuntava l'Anna, sobirania municipal, nosaltres per aprovar els anteriors pressupostos que hi havia hagut i les modificacions pressupostàries havíem arribat a uns acords, i aquí vull deixar també sobre la taula tot el que són les negociacions en el si de les institucions, de partits que estan a l'oposició amb el govern i com es gestionen aquestes negociacions, perquè algun dia potser doncs hauria de fer classes també de si realment cal entrar a negociar, no s'ha d'entrar a negociar o decidir molt clarament quines són les línies vermelles o si s'han de posar línies vermelles o no. Però en tot cas nosaltres havíem acordat tota una sèrie de coses per deixar que allò tirés endavant, que era per exemple doncs, una partida pressupostària per realitzar un carnet de ciutat, com era també una partida pressupostària per diferents municipalitzacions, com era també la internalització de diferents serveis, i això no s'havia complert en el moment en què es torna a debatre aquests pressupostos. Per tant, entenem que el govern no té legitimitat per nosaltres, a part també es dona l'entrada del Partit Socialista al govern de la ciutat, i entenem aleshores que la nostra aposta política davant d'un govern que teòricament de transformació mira cap a una altra banda. No? I de fet la realitat ens està demostrant que ho vam fer, que vam actuar correctament. Que jo crec que no és una qüestió de voluntat des de com s'ha construït el xiringuito. El xiringuito han construït uns pocs, no? Conservant privilegis, un 1% de parc públic d'habitatge, comparat amb el 25% de mitjana europea. Per tant, la voluntat ha sigut de construir un xiringuito que rebenti la vida de moltes persones i que potser després de viure molt pobres. Llavors, la treballadora social que vol intentar donar un pis a una persona que està sense sostre, no és que no vulgui, però és que no té feina per fer-ho perquè el parc d'habitatge públic no existeix. Llavors, no? La llei d'expropiació seria pagar un preu de mercat, per tant seria més car expropiar que comprar un preu de mercat, per tant no es fa, no hi ha llei públic, no hi ha eines, i tampoc hi ha eines legals perquè la legalitat està construïda en base de dret privada i no viure dignament, per tant no es veia com ser, no podrem dir. Més enllà de l'espavoriment popular es pugui generar, que és tota la porta, si s'ha il·luminat. No hi ha gaire més. Doncs moltes gràcies a totes tres i a tothom per participar al debat. Ara el que farem, si us sembla bé, és un descans de un quart d'hora just, perquè a dos quarts en punt començarem aquí la...